seguidores. Heu fet els deures que us vaig encarregar. No! I per què? Per què no heu fet els deures? He preparat una cosa millor. Millor? Millor? Què pot ser millor? Una sorpresa. Una sorpresa! M'encanten les sorpreses! On és? On és? On és? He preparat una cançó. Una cançó, de veritat? Doncs vinga, canteu-me-la, m'encanten les... No aneu a cantar la cançó. A veure, si ens entenem. No, a cantar! Escolteu-me, gent d'aquestes cases, escolteu els meus consells. Cau una nevada. Encara que algú truqui a la porta, no l'obriu. Fa fred. El lloc s'està tan bé com entre els llençols. No us deixeu endur dels bons sentiments del vostre cor. Ja està bé, jo els he temptat i ells m'han sentit. I ara, quan Josep i Maria vinguin, no els deixaran entrar, es quedaran a fora i es moriran! Nosaltres amaguem-nos i ho veurem tot. I disposarem... Amaguem-nos doncs.
queda una estona de caminar. Et sents cansada, Maria? Sento de fallir. Jo t'ajudaré a caminar. Però mira, qui sap si en alguna d'aquestes cases podríem oferir-nos un posament. L'hora és avançada. Tothom deu dormir. Però si ens expliquem que et sents malalta, ens preguntarem, Maria? Anàvem de camí cap a Betlem a complir un ordre d'emplaçament. Quan la meva dona s'ha sentit afallir... I què voleu que em faci, jo? No ho sé, just anava a preguntar si podríem dormir a casa seva. A casa meva, no. Si podríeu ajudar-nos a trobar algun lloc on aixoplugar-nos. Sí. Sortiu del poble. A mitja hora de camí trobareu una establia mig derruïda pels temps i les nevades. Va, i ara aneu al camp, que tinc ganes de dormir. Fuig, anem. Ja ho he sentit, Moisés. Anem cap a aquesta establia que ens ha dit. Si el Senyor ho permet, és perquè vol que el seu fill, el fill de Déu fet home, neixi en el lloc més fill de la terra. Com sempre, acceptarem amb goig la seva santa voluntat. Anem, Rosa Maria. Jesús ha de néixer i no podràs impedir-ho. Retorça contra la bruta i gelada! Empara sobrada contra Déu. Mai més podràs gaudir de la seva meravellosa presència. Els aliats de Déu, els instruments del seu poder i la seva bondat infinita, tindran la meva presència per defensar